Ahir vam estar a les comarques de Tarragona, de l'Ebre, avui hem vingut a Lleida. Hem fet un debat monogràfic sobre agricultura i medi rural, molt important, no s'ha acabat. És a dir, si algú creu que amb les resolucions que tinguin el seu pes i el seu tràmit polític i legislatiu, a mi em fa l'efecte que estem en una situació d'emergència en el sector de l'agricultura i la ramaderia. Estem en una situació d'emergència, perquè en aquests moments els pagesos estan perdent diners, és a dir, treballen per sota de preu, és a dir, qualsevol àmbit del comerç, si es ven per sota de preu, això està prohibit, menys amb la pagesia, i per tant estem davant d'una situació d'emergència. I en segon lloc tenim un problema generacional, la gent jove no s'incorpora. El que aquí cal és que, més enllà de les mesures que es van acordar en el debat monogràfic, és que prenguem consciència com a país que un valor segur, un refugi segur de l'economia catalana davant de la situació de crisi estructural que tenim és el sector alimentari. Quan diem sector alimentari volem dir des del pagès, des de la producció, des de l'explotació agrària, fins a la distribució, fins a la taula. I per tant aquest és un sector segur. I nosaltres com a Esquerra Republicana avui hem volgut reunir-nos després del debat per acabar de repassar les conseqüències del debat, les resolucions amb el sector de la ramaderia, sectors importants com el del porc, com el de la vedella, com el de la fruita, com el del cereal, com el de l'oli. Hem volgut seure'ns amb ells, parlar per entendre que en aquests moments Catalunya ha de canviar de xip. I hem de canviar de xip des de les institucions, però també els consumidors. Els catalans el que els demanem també és que l'administració ha de fer la seva feina, però els consumidors d'aquest país han d'entendre que hi ha un producte de qualitat, que és la fruita i els productes del país. I el producte de qualitat l'ha d'exigir, l'ha de saber trobar, perquè tenim un greu problema amb la distribució. Ho podem veure amb la fruita, ho podem veure amb l'oli. Avui trobarem productes molt per sota del preu de cost. Països, tercers països que estan fent la competència desallà, que entren productes als nostres països, al nostre país, a Catalunya, sense cap tipus de control sanitari i mediambiental. Per tant, conclusió, avui ha de començar, que després d'aquest debat, ha de començar un procés on el sector alimentari estigui al lloc que li toca. Un lloc estratègic, que crea ocupació, que crea arrelament al territori i és un refugi davant de la crisi. Tenim indústria molt tocada. Estem veient com el país fa un gran esforç amb el sector de l'automoció, com la SEAT, la Nissan i les empreses que hi ha al darrere. Però el que reivindiquem també és que el sector alimentari, començant per la pagesia, sigui també una prioritat. I per tant no ens cansarem de dir que no n'hi ha prou amb el debat. I ara cal continuar, cal crear consciència i cal que la gent, els grans consumidors de les grans ciutats d'aquest país, siguin conscients que un país s'aguanta bàsicament per la seva agricultura i la seva pagesia.